som de Jamboree Tourists i estem aquí per tocar tres temes. Tocarem un parell de blusos i una baladeta més actual. Vale? En primer lloc començarem pel Route 66, després seguirem pel Viso di Donna, que és un tema jazz més actual de l'Aldo Romano i el Teixeira i els Clavis. I després seguirem amb el Watermelon, que és un tema del Herbie Hancock molt grosero també i amb molta trompera. Ja esperem que ho gaudiu. Un, dos, tres, i...